L'ermita de Joncadella va quedar petita aquest diumenge al migdia per l'acte de benedicció d'una de les campanes del santuari, l'anomenada Mare de Déu de Joncadella, i que serà la més gran de les quatre que sonaran al campanar del temple. El bisbe de Vic, Monsenyor Romà Casanova, va presidir aquesta celebració. Aquesta és la tercera campana que es beneeix a Joncadella en un temps relativament curt. Les altres dues ja són al campanar, i aquesta tercera i la quarta i la última, que s'anomenarà Mare de Déu de Lourdes, es penjaran dins el mes de febrer del 22, en dates properes a la festivitat de la Verge que porta el seu nom. És una campana que s'ha pagat íntegrament i ja tenim tres campanes pagades. I el dia 13 de febrer tindrem la campana Mare de Déu de Lourdes, que només ens falten per pagar-la 2.000 euros. Per tant, haurem aconseguit quatre campanes, que era un projecte per tenir-lo acabat el 2024, que és els 75 anys d'entronització de la imatge de la Mare Déu aquí a Joncadella, i per tant ho hem assolit en un any i una mica més. La campana pesa 150 quilos i té un diàmetre de 61,1 centímetres. Està afinada en mi i ha estat sufragada per Jordi Martínez Rotllán, perquè els seus fills, el Pol i el Miquel, van ser els padrins de la benedicció. Al davant, la campana té la imatge de la Mare de Déu de Joncadella i una frase dels Goigs de la Verge que li dona nom. Pel darrere hi ha el recordatori de la benedicció del bisbe i dels donants de la mateixa. A banda de les campanes, a Joncadella s'està treballant en les obres de pavimentació al costat nord del santuari per desviar les aigües fluvials, i aviat es farà l'arrebossat de les parets al costat de l'edifici.